poble era xicotet, edificis, probablement que n'hi hagueren 150, habitants ja n'hi ha 20.000. Així, quan diguem només de 50 anys enrere, no hi havia altra cosa més que agricultura. I tots els que en Gavarda tenien, anàvem per ells o llogaven a les persones. I en aquestes finques treballàvem els homes. I tots anàvem a treballar a l'agricultura. Jornalers tots. Bueno, el que podia, que tenia, llogava, i el que no, era tots els més jornalers. Mon pare mateix tenia 5 fanecaes, que això no era res del món. Però en aquestes 5 fanecaes feia fesols, moniatos, pimentón, que no faltava en casa, encara que no tenies ni carn, en casa no te faltava res. Però el que no tenia terra, i això no podia passar. Els xiquets, a l'edat que son pare, no podia, si era que podien, seguien anant a escola, seguien, si són cases que podien, agarraven i parlaven els pares amb el mestre, i quan se n'anaven, donava lliçons a ixos, que ixos no anaven a treballar a aquesta edat, ni mucho menos. Això és que podien pagar-ho. Però els demés, son pare, el xiquet, en seguida que podia, l'agrava. Perquè si li entrava dos pessetes, eren fenomenals per viure. Les dones eixien de casa. En una ferrac, unes ferrades que vien entonces, la una tenia un llibrell, que el llibrell ja pesava prou per ella, se'l posaven i cosat, i la roba que portaven. Se n'anaven al llavador, allí es remullaven, allí havia deixat per llavar aixina, i en acabant, quan ja havien acabat, en la roba banyant allí, perquè a casa estendre-la. La causa font que, mira, antigament a Gavarda ja entrava el riu de la iglesia per cavall. Jo, siguent aixina, crec que tenia 8 anys, vaig eixir el riu i anava per dins del poble de Gavarda. T'allí ja, que antes ja feien riuets i això, pues a plegar en el 82, crec que era, que es va posar a ploure, a ploure, a ploure, a ploure. M'alça de bon matí. Che, així té el riu. I el riu entrà. Menos un carrer que allà que diem, el carrer dalt que era el doctor Cajal, tot el demés poble ja estava en aigua. D'aigua del Sallent, del riu de Sallent i de l'Albaida. L'Albaida venia molt i unflava, i este també venia molt carregat i no deixava passar a l'aigua aquella. I així, rum, entrava en el poble. I mos van fer anar. Però, a les 7 de la vesprà, es comencen a ve la Guàrdia Civil, venga, fuera, fuera, que ha reventado el pantano, fuera todos, no, que no quede nadie. I m'ho tingueren que anar tots del poble, i gràcies que mos avisaren. Atención, Gobierno Civil de València y la Junta de Protección Civil ruegan a todos los vecinos de los pueblos próximos al embalse de Tous abandonen sus hogares, marchando en familias agrupadas y sin usar vehículos hacia los lugares más altos de las inmediaciones. No es aconsejable refugiarse en edificios altos. Deben llevar mantas y abrigo, a ser posible, sin preocuparse de alimentos. Los pueblos que deben evacuarse rápidamente son Alberique, Antella, Gavarda, Sumacárcel, Alcántara del Júcar y Rotglà. Porque entonces tingueren que fugir, que si no mos haguera pillat a tots dins de casa, perquè el riu estava allí, dins de les cases ja no podíem estar, però pa que amunt on hi havia encara estava molt de personal, i la Guàrdia Civil va dir, ale, però en acabant ve un ruïdo, després estaria l'au i així, per dir de por, un això, i era el pantano que havia rebentat. Allà que va, per dalt de les habitacions de dalt, i dels pisos per dalt de tot. I gràcies que m'on vam anar. Se quedaren tres homes
que no volgueren eixir de casa, diu, eren més vells, molt més vells que jo. Tota la vida jo he vist entrar el riu en Gavarda, però no passa res, a mi no m'ha passat res mai. Però se'n tingueren que pujar per damunt i passaren la nit allí i tota aquella uvia i tot allí en un susto que no pogueren ja més. Tres persones, tres homes. En acabant, a mainar i a baixar amb la ua vore sol, altre allò, i ni mobles, ni això, ni allò, no es va poder arreglar res. Les cases, el carrer tenia aixina de fang, les cases aixina de fang. Va a pujar 4,5 metres. A les cases no va poder anar ningú, fins que no va passar molt de temps. Alguns, jo mateixa, mos ha deixat a llevar tot el fang, a llevar tot, a rascar-ho, pintar-ho, netejar-ho. Pues, lo que era del poble pa cavall, allí pues, els arbres i els bancals ne tenien 7 o 8 metres d'aigua per dalt. Hi havia fins camps de tarongers que el seno, la mundícia i tot el que hi havia ho va tapar. Allò se tingué que arrencar, se tingué que renovar, se tingueren que buscar els marxes antics per saber on estava el cal en algunes partides. Allò va ser una catàstrofe gran, gran. També vingueren i mos ajudaren en un tant per cent un poquet. No el donaven tot el que te vas gastar, però va haver una ajudeta. Però això, estàvem un parell d'anys per reformar tot allò, que no es va fer en un dia ni en 4 dies.